Bé, estic acompanyada de Rosana Pastor, un dels rostres més coneguts de Canal 9 en el seu moment i una de les actrius que bueno, pues, té una major projecció nacional i internacional. Moltes gràcies, Rosana, per acompanyar-nos. Hola, bona nit. M'alegre d'estar així, al costat vostre. Era, jo crec que quan t'he vist, obligat a acostar-me a tu, al teu costat, perquè jo recorde quan bueno, pues, en el seu moment vaig assistir de públic a les gravacions de l'Amor a primera vista, aquella etapa sí. De la Ràdio i Televisió Pública Valenciana en la que bueno, pues, els valencians ens feien costat, no? La gent que feia la tele. No sé quina opinió tens respecte a, bueno, pues, a este héroe que ens ha tocat patir a molts de nosaltres. Home, què vaig a pensar? Jo, veritablement, fixa't, a mi la gent me para per el carrer i encara me diuen «Ai, tu eres de Canal 9, no?» I jo dic «No, jo sóc d'Alboraia». Això, la gent me pregunta si jo sóc de Canal 9. Evidentment, tot i que jo no era personal de la casa, sí que vaig tindre un pas dilatat, varen ser molts programes per a la cadena. I què pense? Pense que el temps i els anys han fet bons aquells moments i aquella gestió, que en aquell moment ja tenia algunes crítiques, els anys malauradament l'han fet excel·lent i crec que els treballadors han carregat en la pitjor part, perquè en Televisió Valenciana s'ha anat duplicant, triplicant la plantilla en gent que probablement no donava la talla com a periodistes, que no havien accedit d'una manera neta i crec que els treballadors en general, perquè al cap i a la fi tots els que accediren també varen ser treballadors, sou els que esteu pagant una gestió, una mala gestió que no és la vostra. Em sembla profundament injust, conec a molta gent que està afectada per l'ERO, gent que han crescut en mi des de nanos, gent del meu poble d'Alboraia, que eren treballadors de la Ràdio Televisió Valenciana, molts altres que he conegut ja quan ja era gran. No puc dir-te molt, penso que és una injustícia, intenté posar-me en la vostra pell i és un dolor de cor gran. El meu treball és diferent, és un treball intermitent, que també passes moltes temporades rares, però me posen en la vostra pell i és molt injust, és molt injust. També suposa que també com a valenciana, com a consumidora de televisió, crec que és també un dret que se té, no?, o que hauria de tindre la societat valenciana. Evidentment, penso que la televisió valenciana va estar creada, la llei per la qual es creava televisió valenciana és molt clara, i jo això ho vaig dir des de fa molt temps, abans que passara tot això. I la Ràdio Televisió s'ha creat per a potenciar, difondre la cultura i la identitat del poble valencià. Evidentment, com a ciutadana, reclame una televisió pública i de qualitat i en la meva llengua, la llengua de la meva comunitat, que és la llengua valenciana. I què puc dir-te? Malgrat tot, i ja per acabar, Rosana, esta nit hem viscut una nit en el que els missatges de positius, no?, envers la literatura, el cinema, la cultura en general, jo crec que ens ha omplert a tots i ens ha carregat prou les piles, no? Sí, també la teva professió posat el cor ahí, com a actriu, no? Perquè també la gent del cinema, la gent del teatre esteu patint i s'ha pujat de l'IVA cultural i en fi. Estem patint la pujada de l'IVA, estem patint que els diners se n'estan anant a un altre lloc, estem tenint moltes dificultats per a treballar també la gent de la cultura, evidentment, com tots els treballadors d'aquest país, que sembla que de vegades la gent que treballem en el cine o en el teatre estem muntats en aquesta cosa del glamour, de que només se'ns veu en els moments públics i en els moments de fer aparicions per a estrenes, però la gent que treballem en la cultura també estem passant la nostra, hi ha molta, molta gent també afectada. Optimisme, me parles d'optimisme. Sí, jo crec que hi ha que ser optimistes, hem de poder ser optimistes, com dia Olga Lucas, la companya de José Luis San Pedro, devem ser optimistes. No tenim molts motius per a l'esperança, jo no sé per on és l'eixida, però sí que estic convençuda de que l'eixida l'hem de fer fent-nos forts, som molts, com deia el meu personatge de Blanca en Tierra y Libertad, somos muchos y siempre seremos muchos más. Llavors, els treballadors són molts, si ens unim són molts més que els que no treballen i crec que és un deure el mantindre la unitat per a intentar aconseguir coses per a tots. Gràcies, Rosana. Gràcies a vosaltres i molta sort. Gràcies.